Motos clàssiques de trial es poden veure durant aquests dies a alguns comerços locals de l'Hospitalet de l'Infant i també en alguns equipaments municipals, com la Casa de la Vila o Idetsa. Models de les marques com Honda, Ossa, Beta o Vultaco són els protagonistes dels aparadors i serveixen per anar fent boca per a la propera cita que tindrà lloc del 10 al 12 de juny, com és el Gran Premi d'Espanya de Trial, la primera prova del Mundial d'aquesta especialitat que es disputarà a l'Hospitalet de l'Infant. Si voleu veure en detall aquestes motos clàssiques, no dubteu en visitar els comerços.